Molt bé, bona tarda. L'any, bueno, a l'estiu de l'any 2013 em vaig fer una pregunta que segurament molts de vosaltres us heu plantejat en algun moment, i és quina informació podem obtindre sobre una persona? Sí? Però només estic referint a informació que pot disposar un estat o una agència d'espionatge o qualsevol organisme que tingui una, o disposi d'una gran infraestructura, de grans recursos o mitjans. Perquè, de fet, això ja ho sabem, això està passant, ens estan monitoritzant constantment, i bueno, inclús una entitat financera pot obtindre molta informació sobre nosaltres simplement analitzant els nostres moviments amb la targeta de crèdit. No? Per exemple, quan els Estats Units s'alerta d'un huracà, se sap que molta gent doncs, va comprar aliments, i durant dues setmanes, fins que no passen dues setmanes, no es tornen a fer ús normal d'aquestes targetes. No? Inclús se sap que majoritàriament qui s'encarga de fer aquestes compres són les dones, no? Fins i tot. Però no m'estic referint a això, no m'estic referint a aquest tipus d'investigació, sinó m'estic referint a, quina informació, quina investigació pot fer una persona com qualsevol de nosaltres, no? Qualsevol dels que estem aquí, quina informació podríem obtindre d'un tercer, d'una persona que hem vist per una televisió, ens creuem pel carrer o que ens veiem al metro cada matí. No? Llavors, bueno, com que les fonts d'informació pràcticament són il·limitades, m'havia de centrar, no? M'havia de centrar en algun punt concret, vaig basar-me en xarxes socials, perquè el que volia no era simplement respondre a aquesta pregunta, sabent si era possible obtindre una determinada informació, sinó el que volia era realment disposar d'evidències. No? Jo volia saber si podies, era capaç de conèixer si una persona on havia estat tal dia i si havia estat en quina habitació, de quin hotel havia estat allotjat aquella nit. No? Jo volia evidències d'aquest tipus. Vaig centrar-me en el que eren xarxes socials i entre les xarxes socials vaig començar per Twitter, per les seves característiques que la feien una mica peculiar. No? Llavors, així, va ser com vaig crear Teamfolic, aquesta eina que el que fa és bueno, doncs, recopilar, adquirir molta informació, grans volums d'informació que està publicada a Twitter. És una eina classificada que es coneix com a OSINT, Open Source Intelligent, i el que fa és això, recopilar informació, processar-la, analitzar-la, per tal de generar intel·ligència. I quan dic això, m'estic referint a que no només és important obtindre una determinada informació, sinó que inclús pot ser més important la informació que nosaltres podem deduir a partir d'aquella informació, d'aquella dada inicial. No? Bé, això era Teamfolic, una eina que, com dic, vaig desenvolupar durant... vaig començar aquella primera versió a l'estiu. L'11 de setembre del 2013 vaig publicar la primera versió de l'eina, totalment gratuïta. De fet, la podeu descarregar de la meva pàgina web. I una està disponible per qualsevol que la vulgui fer servir. I què és el que fa? Doncs, bueno, li pots passar com a paràmetre d'entrada doncs, un usuari de Twitter, una sèrie d'usuaris de Twitter, li pots passar unes coordenades geogràfiques per analitzar un punt en concret, o li pots facilitar unes paraules clau i començar a partir d'aquí la investigació. Com a resultat, genera un report, un format HTML molt simple, té aquest aspecte, això seria la capçalera del report. Després hi haurien totes les seccions amb els resultats. D'acord? I llavors, a partir d'aquí, la pregunta era, bé, i quina informació, primer, podem obtindre? I segon, quin ús podria fer un usuari qualsevol amb aquella informació. No? Llavors, veiem alguns exemples del que podríem aconseguir únicament amb aquesta eina. Estic parlant de la meva eina, que vaig fer, vaig evolucionant, de fet ara doncs, té més funcionalitats aplicades, però que la podria haver desenvolupat doncs, qualsevol de vosaltres. No? És una eina feta en Python, però bueno, Open Source, com dic, podeu descarregar i millorar inclús. No?
Bé, el primer de tot és que hem de ser conscients de que hi ha informació que nosaltres no podem controlar, sense escapa. No, no, encara que tinguem aquesta consciència de seguretat i vulguem securitzar el màxim possible, hi ha coses que no podem. No? D'una banda, quan nosaltres publiquem contingut, per exemple, en el cas de Twitter, estem revelant doncs, quines plataformes fem servir. Si estem tuitejant des d'un Android, des d'un iPhone, un BlackBerry, o si estem tuitejant des de Flickr o Instagram o qualsevol altra xarxa. Llavors, això ja és una primera fuita d'informació, però realment s'ha d'extrapolar, no? S'ha d'aconseguir interpretar aquella informació, aquella dada inicial. No? Podem veure o saber, per exemple, quan, en quin moment doncs, va canviar de terminal o si fa servir l'iPad els caps de setmana o si és una persona que li agrada molt córrer i fa servir aplicacions de running on va deixant allà els seus progressos. No? Això és captures reals de l'aplicació, no? Perquè tinguem una mica la visió del que estem parlant. Per exemple, l'eina pot identificar la nostra presència a internet, en xarxes socials. Podem saber, a partir d'un usuari o inclús d'unes coordenades geogràfiques, podem dir qui hi ha en aquesta zona o quina presència té aquest usuari en concret a internet. No? I és indiferent de si, aquí només hi ha 4, actualment l'eina identifica en més de 20 xarxes, 20 plataformes, és independent de si l'usuari el nick de l'usuari pot ser totalment diferent del que té en Twitter, per exemple, inclús la seva fotografia del perfil pot ser diferent, és a dir, en cas que féssim una búsqueda inversa d'aquesta imatge no la trobaríem, i inclús el nom també pot ser diferent, pot ser algú que s'estigui inventant diferents perfils a la xarxa, i en Twitter té un perfil, per exemple, podria ser un home, en Instagram podria ser una dona, amb diferents noms, perfils, però això, com dic, es pot detectar, no? I es pot detectar inclús de manera automàtica, no cal fer res de manera manual. No? Després la feina està en interpretar, en deduir i en generar intel·ligència final, que és la part més important. No? Podem analitzar també sobre quina temàtica es parla, parla una persona o es parla en unes coordenades concretes. Per exemple, en aquest auditori, de què s'està parlant? No? Això és important perquè, d'una manera molt ràpida, podem veure quins són els gustos o els hobbies d'aquella persona. Podem veure en quin moment del dia ho fa servir. Per exemple, en el cas d'una empresa, podríem fer una búsqueda i limitant per unes dates i unes franges horàries i per veure si els empleats estan fent un ús personal o corporatiu de les xarxes socials, no? De què estan parlant els meus empleats. No? Per exemple, això és una búsqueda sobre l'usuari Catosfera, del perfil de Twitter, i de què estava parlant fa un parell de dies, no? Quan vaig fer la captura, quan encara no s'havia començat aquest event. No? Podem extraure molta més informació a través d'aquests hashtags, hashtags únics que es fan servir, durant quin període de temps es fan servir aquests hashtags, quin impacte tenen, qui els fa servir o quines són els principals temes d'interès d'aquella persona o d'aquell punt en concret que estem analitzant. No? El mateix pel cas de les mencions. Podem veure, en el cas de Twitter, amb qui se relaciona una persona, amb qui té més interacció. Això és important perquè, de vegades, quan estem fent una investigació, normalment, o de vegades, s'obté molta més informació, no de la persona objecte de la investigació, sinó del seu entorn, no? Dels seus amics, de la seva família, i normalment, quan algú està parlant en xarxes socials, i estem estenent no només a Twitter, quan algú parla amb algú és possible que hi hagi un tipus de vincle. No? Això és el que també l'eina intenta detectar i ens ho facilita d'una manera processada, formatejada, per veure en quin període de temps està parlant amb aquella persona en concret, amb quina hora, amb quin impacte, amb quines persones està parlant més,
i bueno, quin tipus d'interacció hi ha hagut sobre aquests missatges. No? El ser en format de sortir en format HTML el que permet és, bueno, és molt fàcil navegar per les diferents opcions, podríem clicar i veure quin és aquest hashtag o aquest usuari en concret, anar al perfil, bueno, és bastant flexible. No? També podem filtrar per paraules clau, podem veure no sé, si una persona està parlant sobre un determinat tema o, per exemple, si volem saber quan algú que ens salti una alerta quan algú parla sobre bomba. No? Si escriu la paraula bomba dintre d'algun missatge, doncs que ens avisi perquè potser estem monitoritzant aquella paraula o aquella ubicació en concret. No? Bueno, podríem buscar pel contingut, paraules clau d'un usuari en aquest cas de Twitter, de què és el que està parlant, o, com dic, d'una zona geogràfica, de quin tema s'està parlant en aquell moment. No? I, bueno, doncs podríem consultar, veure l'històric, etc. No? Altre punt important, les metadades. No? Aquí hi ha informació que s'emmagatzema, per exemple, en imatges, i que proporciona doncs, de vegades informació molt, molt valuosa pel tipus de... perquè precisament pel fet de que sembla que no estigui comunicada de manera conscient, doncs pot revelar aquella informació útil per a un investigador. Això, quan parlo de metadades, sempre acostumo a posar aquest exemple perquè és força curiós. Això encara està actiu. Normalment les xarxes socials, quan tu puges alguna imatge, el que fa és eliminar les metadades, encara que tinguin metadades, es pot eliminar. Però, per exemple, en el cas de Twitter, en la fotografia del perfil, si vols actualitzar la fotografia del perfil, si teniu metadades, aneu en compte perquè Twitter no les elimina i, per exemple, en aquest cas, doncs podem veure, podríem identificar aquest Steve Wozniak, que segurament vosaltres coneixeu, però suposem que és una persona anònima que no coneguem, doncs podríem saber, doncs, quan és el seu aniversari, quin és el fotògraf que normalment li fa fotografies i que estava en aquell moment allà, inclús estava a un metre de distància d'aquella persona, en quina data, quin tipus de càmera fotogràfica fa servir, bueno, moltíssima informació que a priori doncs, estava oculta, estava amagada. No? Això passa també tant a la fotografia del perfil com a la fotografia que tenim de fons del nostre perfil. No? Doncs, bueno, això sapigueu que passa. També passa amb altres xarxes socials i inclús podríem tindre imatges ocultes dintre d'aquesta imatge. No? Per exemple, si nosaltres editem una fotografia i fem un canvi, una modificació en aquesta imatge, normalment les eines diem que actualitzen la miniatura d'aquesta imatge a la imatge modificada, però hi ha algunes eines que no ho fan. Llavors podríem tindre, per exemple, una imatge a la qual retallem la part que ens interessa perquè la resta no volem que sigui, no la volem donar a conèixer, que sigui pública, però en canvi la miniatura encara conserva la imatge original en tot. No? Encara que sigui una fotografia petita, podem identificar persones, podem identificar missatges, paraules, colors, coses que són importants. No? Què més podem obtindre? Podem, per exemple, descarregar totes les imatges i vídeos, contingut multimèdia que ha publicat un usuari. Durant tot el... descarreguem, analitzem tot el seu timeline i descarreguem tot el contingut multimèdia que ha publicat. No? També podem veure, sobre el contingut que ha publicat, podem veure si hi ha imatges, vídeos, què és el que ha publicat, podem veure si ho ha publicat ell o ha sigut un retuit, per exemple, i podem veure l'usuari que ho va publicar en primer moment, podem consultar directament el tuit on hi ha aquesta imatge o aquest vídeo, podem consultar el perfil de cada usuari, bueno, tot això de manera doncs, molt, molt visual i tot això que dic, doncs, podem filtrar també per dates, per hores, per diferents paràmetres, no? Per text, contingut. Altre punt important és el tema de la geolocalització. No? Sabeu que per defecte no està activada, però si l'activem podem revelar moltíssima informació. De vegades
podem pensar que el fet de revelar la nostra ubicació, perquè, per exemple, estem aquí en aquest auditori i enviem un tuit i diguem que estem aquí, potser no passa res, no? Però si avancem un gran volum d'informació, podem extreure patrons, no? No només de quan tuiteja, en quin moment està enviant tuit aquella persona, en quines coordenades en concret i en quin punt. Això són coordenades que clicant podries anar vas a Google Maps i pots ampliar i veure doncs, el tuit que hi ha en aquella coordenada concreta. Si analitzes grans volums d'informació, pots treure conclusions interessants. No? Per exemple, si una persona està tuitejant tots els dies de la setmana des de la mateixa ubicació, en horari nocturn, possiblement allà és on viu, o podem veure, saber, per exemple, on va, quin és el seu gimnàs o el seu restaurant preferit, o bueno, això, extreure patrons de conducta d'aquest usuari, no? O d'un conjunt d'usuaris. Podem arribar a predir quins seran els seus moviments. Podem arribar a dir, doncs, si volem veure aquella persona, doncs potser podem anar el dimecres a les 8 de la tarda, entre les 8 i les 10, podem anar en aquella ubicació, en aquella cantonada, en aquest bar, perquè segurament la trobarem allà, perquè normalment acostuma a ser en aquest lloc. No? L'eina també es porta els resultats en un format KML, que el que fa és un fitxer que el podem importar directament en Google Earth i veure directament en la bola de Google Earth doncs, tots els tuits que hi ha que ha publicat aquest usuari o diferents usuaris i podem veure el contingut multimèdia o tuits que envien. No? Podem clicar doncs, en aquells punts de globus groc, no? I veiem on què és el que ha tuitejat des de cada ubicació. Si carreguem diferents usuaris, importem diferents usuaris en aquest fitxer, doncs podríem veure, per exemple, si usuaris estan tuitejant o en algun moment s'han creuat i han estat en la mateixa ubicació. Tot això és informació important, no? Dades que podem extreure. Podem veure també quina és la ruta que ha sigut un usuari. Podem veure si ha estat va estar, per exemple, un dia a Madrid, va marxar dos dies a Barcelona, després va anar a Girona una setmana, després va anar a Londres. Podem seguir tota la seva ruta, però on ha passat, els dies que ha estat, i podem deduir. Abans, quan deia, no només és útil la informació que recopilem, sinó també la que podem deduir. No? I abans ho comentava amb algú de vosaltres, per exemple, si tenim una ruta que ha sigut un usuari, podíem saber si ha anat de Barcelona a Girona el mateix dia amb una diferència horària de, no sé, d'una hora, doncs podem predir doncs, que s'ha mogut en cotxe, no? I no en tren, per dir alguna cosa, no? O en un autobús perquè trigaria més. No? Aquest tipus de coses són les que tenim que extreure, o els analistes extreuen, a partir d'informació com aquesta. No? Primer hi ha una fase d'adquisició de dades dintre d'aquest cicle d'intel·ligència i després doncs, es tracta de bueno, formatejar-la, analitzar-la, o sigui, processar-la i formatejar-la en un tipus de context que un analista la pugui interpretar i facilitar aquest tipus d'anàlisis. No? Què més? Bueno, això és una mica el que havia comentat abans. L'eina també, per exemple, doncs, en retorna quins són les ubicacions. Podem dir aquí he triat les 10 ubicacions que envia més tuits un usuari. Podríem dir les 50, les 100, les 1.000 o les 3 primeres. I podem veure doncs, en quin període de dates i franja horària està tuitejant un usuari. No? Des de quina ubicació, des de quines coordenades. I els colors, doncs, el color vermell, el logo de Twitter, el color vermell representa o indica que aquell dia és el dia que més tuits va enviar. No? I si hi ha diversos dies al mateix color, vol dir que coincideix el número de tuits que va enviar. No? Per exemple, doncs, veiem que hi ha tuitejos tots els dies des d'aquesta ubicació. Potser la primera és la seva casa, la segona és el seu lloc de treball, etc. No? Podem extraure conclusions interessants. No? Com sempre, doncs, podem anar clicant i veure, doncs, per exemple, on viu aquella persona. Amb Google Maps, Street View, doncs, molt fàcil, no? Amb dos clics veiem on viu una persona. No?
Bueno, això és el que algú pot tindre sobre nosaltres, no? Hi ha un altre punt i és no només l'eina permet investigar una persona, un conjunt de persones, sinó també una ubicació, no? En el cas, per exemple, quan vaig estar analitzant diferents atemptats, com el del divendres 13 a París, doncs vaig fer servir coses com aquestes, no? Dir, vale, doncs, agafo les coordenades, no sé, de la sala Bataclan, on hi va haver un dels atemptats, i avaluo, analitzo quins són el contingut que hi havia a les xarxes socials des del dia anterior, o el mateix dia, o des de dues hores abans, a una mica després, i avaluo què era el que s'estava publicant allà, perquè de vegades doncs, els usuaris doncs, publiquen vídeos, fotografies, que poden resultar interessants o poden aportar algun tipus de valor, o hi pot haver alguna persona sospitosa que surt per allà i que potser no han captat alguna càmera, però un usuari sí, no? Llavors, podem passar unes coordenades, podem dir, en aquestes coordenades, analitzem què és el que s'està movent en allà, qui està en aquelles coordenades, quin contingut s'està publicant i, bueno, donem informació, no? Per exemple, aquí, a partir d'unes coordenades concretes i amb un radi en concret, per exemple, doncs, a 500 metres, a 4 quilòmetres del radi, doncs dius quins tuits s'estan enviant, quin contingut multimèdia hi ha, si és una imatge, un vídeo, des de quina xarxa social s'està publicant. Podem anar directament a veure el contingut d'aquesta publicació, veure quin usuari l'està publicant. Podem veure aquell llistat únic d'usuaris que estan geolocalitzats dintre d'aquest radi que estem analitzant. Podem veure quins són els hashtags, els temes que estan parlant en aquell temps i en aquest lloc en concret, no només de Twitter, sinó de diferents xarxes socials, per veure quin tipus bueno, si hi ha algun tipus de hashtag que ens interessa i que podem monitoritzar i que potser no l'havíem vist inicialment. O, bueno, no es veu massa bé, però bueno, també podem veure, això també és interessant, podem veure, bueno, algú de vosaltres podria dir, bueno, això està bé, però si jo no tinc activada la geolocalització, no em trobarà si jo estic en aquest punt, no? No posaria la mà al foc, no? És possible que si tu has estat allà, d'alguna manera se t'identifiqui. Com? Per exemple, doncs, perquè un amic teu, algú, t'ha etiquetat amb una fotografia. L'eina permet identificar, dintre d'aquella zona d'investigació, quins usuaris hi ha etiquetats. És a dir, jo no tinc la geolocalització activada, però resulta que he anat a una festa o algú amb un grup d'amics, m'han fet una fotografia o no, m'han etiquetat amb una foto i em poden ubicar que jo estava allà, no? I a més, puc saber els usuaris que han sigut etiquetats per qui o qui és la persona que ha etiquetat aquests usuaris i pot veure el contingut multimèdia que s'ha publicat on tu estàs etiquetat, no? Llavors pot veure doncs, la teva fotografia, segurament doncs, tindràs la teva etiqueta, te puc identificar i puc identificar fins i tot un grup de persones que inicialment jo no sabia qui eren allà, però que d'alguna manera tenen relació amb tu, no? Bueno, això és un tipus, podríem a localitzar una persona per diferents vies, no? Però bueno, jo crec que això és representatiu, no? També podem analitzar, igual que abans, quin és el contingut multimèdia que hi ha en aquestes coordenades, no? En aquesta àrea geogràfica que estem analitzant. Bueno, doncs això, fotografies, vídeos, qui és l'usuari que ha publicat, qui és l'usuari que ha fet un retuit d'això, o veure directament, no? Això és molt fàcil, molt àgil navegar per aquestes, per aquest report, com dic, en format HTML. Bueno, per tant, la conclusió és que qualsevol de nosaltres pot ser investigat, de fet, estem sent investigats contínuament, però també qualsevol de nosaltres pot convertir-se en investigador, d'acord? I recordeu, la informació
no cal que sigui secreta per tal que tingui un valor. D'acord? Doncs, fins aquí, moltes gràcies.